Nova jornada de vaga i manifestacions del sector educatiu a Catalunya. La primera, com és conegut, pel calendari escolar, una justa reivindicació que pel que sembla no ha trobat un escenari, un territori en el qual poder negociar adequadament. Està fallant aquí la conselleria, el govern. La segona, que és fonamental i troncal, pel 25% del castellà, és a dir, per l'intent de destruir l'escola en català, el model d'escola en català que hem tingut durant tota la transició i que ha gaudit d'amplíssims consensos i sobretot d'un èxit més que considerable tant en el terreny educatiu com en el terreny de la integració i de la cohesió social. Els professors, per tant, els sindicats i els estudiants se'n van a la vaga per defensar l'element troncal de l'escola catalana, que és l'idioma. I ho fan en contra d'una sentència del Tribunal Superior de Justícia que ha esdevingut un Parlament paral·lel. A Catalunya estan passant coses que recordarien qualsevol altre país no democràtic, però de cap manera poden recordar un país democràtic. Que és un Tribunal de Justícia, es mena una rere l'altra i pren decisions una rere l'altra de caràcter polític i ideològic, atemptant a la sobirania del Parlament de Catalunya i a les majories que governen. El TSJ ha esdevingut el Parlament. Cada vegada que no els agrada ideològicament a una decisió o una sentència o que tenen qualsevol denuncieta de qualsevol organització espanyolista ben sucada econòmicament que vés a saber d'on surt, gairebé sempre, òbviament, amb interessos ideològics, immediatament el TSJ no té problemes en carregar-se el consens de dècades i dècades i la necessitat sociolingüística d'un país amb una revolada imposant decisions que són arbitràries, contràries completament al model educatiu i contràries a la bona salut i lingüística i social del país. Defensar el català a l'escola és troncal, és fonamental. És possible que al mig del gran terrabastall que tenim d'una guerra a Ucraïna, d'un desastre energètic i econòmic que se'n pot derivar i la sortida d'una pandèmia, no puguem tenir tota la concentració i la sensibilitat social per entendre que estem parlant d'un tema fonamental. Però és l'atzagaiada en contra del català, és l'atemptat a l'idioma català i a la cohesió lingüística del país més important probablement des del franquisme. El català ha estat assetjat, violentat, perseguit i ferit des del decret de nova planta des del 1714 durant 300 anys. Hem tingut un estat que permanentment, amb més accent o menys, ha intentat destruir l'idioma, convençuts de dues coses: que el imperio entrava per la llengua, concepte que tot el nacionalisme espanyol ha mantingut durant segles, i segona, que la identitat catalana es fonamentava sobretot amb una llengua mil·lenària que ens identificava, alhora que també ens identificaven moltes altres coses. Per exemple, la tolerància, la capacitat de tenir societats mixtes perquè es trobaven al territori comú de l'idioma. A Catalunya ningú està en contra de que se sàpiga, es conegui i s'estimi el castellà. El que s'està en contra és que es destrueixi el català. I tots els paràmetres són molt clars, el català retrocedeix per molts motius, alguns dels quals, evidentment, són les noves tecnologies, la situació de la mundialització, tot el tema de les xarxes socials, etc. Ara seria molt llarg d'explicar-ho, però la dada és claríssima. A més, reben contingents importants migratoris, molts dels quals de països de qualsevol lloc del món, i si no hi ha una llengua comuna en la que trobar-se, que és l'escola, és evident que acabarem creant societats diferenciades i sobretot menys cohesionades. La decisió del TSJ atempta contra la cohesió, la integració, la cultura catalana, la seva llengua i contra Catalunya. I que els professors hagin de sortir al carrer per reivindicar un aspecte tan fonamental com aquest vol dir que el govern està fallant per totes bandes. Aquest moment hauria de ser la política la que es plantés davant del que és una decisió arbitrària, malvada i perversa pel nostre idioma. I la política falla. Falla la conselleria, falla el govern, fallen els polítics. I qui es mobilitza? Els professors, els sindicats, la ciutadania. Salvador Espriu va dir en una època funesta
quan el català estava foragitat de tot arreu, que calia salvar els mots. Ciutadans de Catalunya, tornem a estar a la mateixa tessitura. Haurem de salvar els mots. Potser ara no el tenim prohibit. Potser ara sembla que no, que el català no té estat propi, té un estat que li va en contra, té uns tribunals que li van en contra, té organitzacions espanyolistes que li van en contra, té una Europa que ens abandona. El català està sol. L'idioma català, novament, com va dir en el seu moment Companys, només té els catalans per defensar-lo. I en aquests moments, en què falla tan estrepitosament la conselleria, el govern i la política, només té els ciutadans per defensar-lo. Agafem la bandera de l'idioma, perquè torna a estar ferit, volen destruir el català, perquè volen destruir la identitat catalana, perquè volen destruir Catalunya com a nació, perquè volen que siguem només una simple, trista i pobra regió d'Espanya.